Bé, em vaig fer voluntària perquè bueno, és la il·lusió de tota la meva vida de fa molts anys de poder arribar a ser un país independent i per tant doncs, tots havíem de col·laborar des del govern fins als ciutadans i em feia moltíssima il·lusió. Bé, la tasca de presidenta no he estat nerviosa en cap moment, he estat molt emocionada, moltíssim, i de veure la gent com venia tothom amb aquelles ganes, aquell somriure, els pares amb els nens, els avis supercontents, ha sigut molt emotiu. Un dia m'ha passat molt ràpid i ara més vaig veient el temps que falta, que ja s'acaba i que se m'ha fet molt curt. Però no n'he tingut gens ni mica, jo treballo a l'Ajuntament de Granollers, soc mestra d'una escola i soc la directora de l'escola i no em fa gens de por tindre represàries en cap moment. Estic molt tranquil·la. D'anècdotes n'hi han hagut diverses, però potser la que recordaré més ha vingut un avi que tenia 85 anys, que no ho semblava, que ha vingut de França, d'Oceja, a votar expressament. I quan ha arribat aquí, com que en el DNI posava l'adreça d'Oceja, no podia votar i ell ha dit que volia votar i hem fet una incidència i hem fet fotocòpia del DNI, ens ha donat el seu vot, he fet un certificat conforme el senyor havia vingut expressament tot això i ho portarem bueno, a la Generalitat a veure si pot valdre el seu vot. I hem quedat que el trucaria per dir-li si val el seu vot o no perquè no se n'anava tranquil si no sabia que havia votat. Ara me'n recordaré sempre. I després ha vingut una àvia de 101 anys que li hem dit que per què no votava, però ha dit que no, que ja no sabia què votava i no ha votat. Però ha vingut fins aquí amb la cadira de rodes amb els seus fills i això també m'ha emocionat.